estem preocupats per el que està passant a la sanitat pública i vam decidir que els veïns també tenen que dir la seva experiència, però també els treballadors i treballadores dels centres, tant de Manso com de l'Hospital Clínic, que s'atreveixen, que són valents i que volen parlar, doncs els tenim aquesta tarda aquí perquè ens expliquin, i vostès també perquè facin preguntes o també donin la seva opinió sobre el que està passant a la sanitat pública. Ja sigui el CAP Manso, que sabeu que es diu Centre d'Atenció Primària CAP Manso, o a l'Hospital Clínic, que també sabeu que allà dintre del clínic hi ha un xiringuito de negoci que es diu Barna Clínic, on es visiten persones que tenen diners, perquè tenen diners, abans que nosaltres que tenim llargues llistes d'espera. També en aquest barri hi ha unes persones que són derivades a la sanitat privada, que és el Sagre Cor. Tot això ha provocat que portem uns quants anys protestant per el que pensem que és deteriorar el sistema sanitari públic. I amb aquest motiu, i per aquest motiu, aquí estan 4 persones, treballadors i treballadores. Començarà l'Anna Martínez, que ens explicarà una miqueta què és això de la privatització i si realment és una cosa dels veïns i veïnes que ens hem tornat cojos o si no. És veritat que la privatització és un fet i que fins a on hem arribat en aquest punt de la privatització. Després que ells expliquin el que volen explicar, que serà breu, s'obrirà un torn de debat. Aquí no hi ha persones que sàpiguin més o sàpiguin menys. Uns sabem perquè treballem dins del sistema sanitari i uns altres perquè patim les conseqüències de les retallades. Per tant, tots els que estem aquí sabem, tots podem parlar i aquí no hi haurà, amb el respecte que tots ens devem, amb respecte tot es pot fer. Moltes gràcies per estar aquí. Comença l'Anna Martínez. Bona tarda a tothom. Jo, com ha dit l'Elba, parlaré del sistema sanitari català i de la seva història i la seva evolució perquè és clau per entendre el que està passant ara, no només al clínic sinó a nivell de tot el sistema. I poso un camí cap a la privatització perquè a mi parlant del sistema sanitari català, i ara que se'n parla molt, més que de privatització m'agrada parlar de mercantilització. És a dir, de tots aquells elements de mercat que s'han introduït, que han parasitat el sistema i que al final han portat cap a la privatització. El sistema sanitari català neix el 1981, quan es produeixen les transferències des de l'estat espanyol a Catalunya, i des del principi ja s'han anat produint tota una sèrie de normes, canvis legislatius, per exemple, que han anat introduint diverses entitats de diversa titularitat a dintre del sistema. Ja des del mateix inici, quan es va crear la XUP, es van consolidar dintre del sistema tots els proveïdors, fossin aquests públics o privats. Tingueu en compte que abans, durant el franquisme, hi havia una forta tradició de mutualitats a Catalunya i de centres privats que ja existien a dintre del sistema i que ja donaven provisió. Quan es van produir les transferències, en la XUP el que van fer va ser consolidar precisament aquest sistema. Espereu, perquè si has de ser ràpida. Llavors, en clau de mercantilització podem dir que el sistema té 3 etapes, del 1980 al 84, que és, com us he dit, la integració de tots els proveïdors a la xarxa pública, del 85 al 89, la introducció de diferents elements de mercantilització amb la creació d'empreses i consorcis públics. Això són entitats que són de caràcter públic, però que estan gestionades de forma privada. I el 1990, amb la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, es consolida precisament aquest model fragmentat de provisió público-privada amb diferents proveïdors.
I el 1995, la reforma de la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, que consolida la introducció de l'ànim de lucre a dintre de la sanitat pública. Permet la gestió dels diferents proveïdors amb ànim de lucre. Evidentment, tot aquest procés va afavorir que quan el 2010 va arribar Convergència i Unió i amb l'excusa de la crisi i de l'austeritat era el model perfecte per aplicar les retallades i per continuar aquest procés de mercantilització i privatització de la salut i la sanitat. Diferents, no sé si en parlareu després, però diferents canvis, un nou model d'atenció primària, la pretensió de fragmentació de l'ICS per després poder vendre'l en petites porcions a empreses de capital privat, el projecte del Visc+, de la venda de dades. S'han incrementat molt les derivacions a privades, des dels hospitals públics que han estat retallats, que han tancat llits, com que no tenim llits per tenir els pacients, els derivem a la privada, com passa al Clínic i a l'Hospital Sagrat Cor. La reforma del servei d'emergències mèdiques, que ara el Servei d'Emergències Mèdiques és una societat mercantil de caràcter públic, de moment 100% capital públic, però només té les ambulàncies que porten infermera, metge i tècnic o les ambulàncies que porten infermera i tècnic. Totes les ambulàncies que tenen tècnic i que fan serveis secundaris o serveis d'urgència primària són ambulàncies d'empreses completament privades amb afany de lucre. Fins ara les contractava el CatSalut i fa 5 mesos aquesta normativa ha canviat i ara resulta que el CatSalut contracta el SEM i el SEM contracta aquestes empreses. És a dir, és la contratació de la subcontratació. Bé, tot això que us he resumit molt ràpid ha acabat configurant el sistema com el coneixem avui. El Departament de Salut és l'òrgan que estableix les polítiques, l'òrgan de governança. El CatSalut és l'ens que compra serveis sanitaris a partir de la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya i els compra a tota aquesta xarxa d'entitats, entre les que tenim l'ICS, que és de naturalesa, titularitat i gestió totalment pública, 100% pública, i un gruix que ells anomenen la concertació i que inclou empreses públiques i consorcis públics i societats mercantils de majoria pública, entitats benèfiques, és a dir, sense afany de lucre, o empreses privades directament amb afany de lucre. I tot això és el Sistema Integral de Salut de Catalunya. Com es distribueixen els serveis en aquest sistema? Doncs l'atenció, l'ICS té gairebé un 80% de l'atenció, 75-80% de l'atenció primària i només un 25% de l'atenció hospitalària. Només 8 hospitals a Catalunya són 100% públics i la concertació té tota la resta, aproximadament un 25% de l'atenció primària i el 75% de l'atenció hospitalària i gairebé el 100%, podria dir, de l'atenció sociosanitària i de la salut mental. Veieu, aquí us ho he posat, el que acabava de dir, un 25% de l'atenció hospitalària només és totalment públic. I com es distribueixen els pressupostos en aquest sistema? Doncs ja en clau una mica de retallades i per entrar, aquesta és l'evolució del pressupost del CatSalut, que és el que compra serveis al sistema, des del 2005 al 2015. I com podeu veure, mentre l'ICS manté el seu pressupost al torn del 30-32% del total, la concertació, és a dir, tot aquell conglomerat d'empreses públiques, consorcis, sense afany de lucre, amb afany de lucre, ha augmentat el seu pressupost en pes relatiu del 43% que suposava el 2005 al 54% que suposa el 2015. I aquí la clau està en poder desagregar aquesta concertació i saber què s'endú cada empresa del sistema sanitari públic. Doncs bé, això és molt difícil. Només hi ha un registre del CatSalut que ens doni aquesta informació, és el registre de convenis i contractes.
Jo de moment només us puc presentar les dades fins al 2012, sí que és cert que ara estan les dades penjades fins al 2014, però és una feina ingent desagregar tot això i classificar-ho. Fins al 2012, mentre les empreses públiques, l'ICS, les entitats públiques i les empreses benèfiques a partir del 2010 van rebaixar els seus pressupostos, si us fixeu en l'última línia, que són les empreses privades amb afany de lucre, a partir del 2010 mantenen el seu pressupost, inclús es pot dir que l'augmenten una mica. I ara, com que us he dit que el registre de convenis i contractes ja el tenim fins al 2014, sí que tenim les dades de la ciutat de Barcelona. Això és l'atenció hospitalària i si ho veieu, l'ICS des del 2009 fins al 2014 ha rebaixat els seus pressupostos un 8,5%, les altres entitats públiques i sense ànim de lucre un 13% i les empreses privades amb afany de lucre, aquí a la ciutat de Barcelona, i d'atenció hospitalària n'han augmentat un 25%. Penseu que això és la gran majoria Sagrat Cor, que rep pacients no només del clínic, sinó del clínic, de Bellvitge, de Vall d'Hebron, i avui em deien que també de l'Hospital de Mataró. Té un pou de negoci aquí, d'IDC Salut Capio. Em fa gràcia quan el Comín diu que farà fora totes les empreses privades. I la distribució de pressupostos no ha estat desigual només entre públic i privat. Estem en un sistema català que és eminentment biomèdic, orientat a la malaltia, en buscar les causes de les malalties, i en detriment de l'atenció primària, l'atenció comunitària i la prevenció i la promoció de la salut. Des del 2004 al 2014, el pes relatiu del pressupost cap a atenció especialitzada, és a dir, atenció hospitalària, sociosanitària i salut mental, ha augmentat un 13%, mentre que l'atenció primària n'ha disminuït un 16%. Bueno, això era una mica per obrir el debat, no? Perquè retallaven. Doncs, si retallen la pública, ho hem vist clar, no? Al clínic, mentre tenim els llits retallats, envien els pacients a l'Hospital Sagrat Cor, perquè no tenim llits per atendre'ls. I perquè us feu una idea una mica del que és el sistema sanitari català, és això. Fàcil de controlar, diuen que és supereficient i amb els millors resultats. Com a mínim... Això és un mapa que van fer els del sindicat CATAC a Girona i que és una molt bona imatge del que és el sistema sanitari català. Aquí estan totes les empreses que participen al sistema i totes les persones i totes les relacions entre elles. I com que avui parlem del clínic, us he posat el mapa del clínic, que ja no és poc. Això, en aquest mapa, com que no tinc per assenyalar, en aquest mapa el clínic està aquí. Llavors, l'únic que vam fer, fa uns anys d'això, d'aquest mapeta, l'únic que vam fer va ser extreure la part de l'hospital clínic i posar-la en coloraines. Veieu la Corporació Sanitària Clínic, Fundació Clínic, la Koplovich, aquí està el Barna Clínic, amb lligams amb el centre de diàlisi, amb Fresenius. Aquí estava el Boi Ruiz perquè era quan el Boi Ruiz estava de conseller de Salut. Ara està el Comín, que està dient que farà fora totes les privades del sistema. Ja veurem si ho fa. I fins aquí la meva intervenció. Bueno, aquest és el model de mercantilització. Això és la mercantilització del sistema sanitari català. Següent. Sí. Bona tarda. Què tal? Jo soc en Joan Americà, soc metge de clínic, treballo al servei d'infeccions, metge intern d'infeccions, i no treballo a Barna Clínic, però vinc a parlar de Barna Clínic una miqueta. Crec que per parlar de Barna Clínic podríem anar als fets concrets, explicar una miqueta
quina ha estat la crònica periodística del que ha anat passant o intentar desvetllar alguns mecanismes una miqueta més profunds. I jo sempre m'estic de fer una cosa que crec que avui no m'estiré de fer-la, encara que no s'ha de fer massa complexa, però per entendre què és Wagner Clínic i el que simbolitza en tot aquest mapa tan complex, en aquesta teranyina de relacions de poder que estan sota els interessos que expliquen per què el sistema públic i privat català de salut s'està convertint en una pugna que no tindrà solució fins que es facin noves lleis, i això veurem com es cristal·litza. Sí que m'agrada posar de relleu que tot això no és una conseqüència fortuïta de la història. Això és conseqüència d'un ambient històrico-social molt més ample, i aquí no farem història de sociologia, però evidentment no pensaríem en què Wagner Clínic ens insulta a tots com a ciutadans si realment hi hagués una ciutadania conscient activa que estigués al carrer demanant els seus drets. Per què no som una ciutadania activa i conscient? Perquè no som ciutadans, al fons no som ciutadans. No concebim la salut com un dret i no tenim altres drets. Han passat moltes coses, no? Evidentment, ha imparat el paradigma liberal que ens diu que qualsevol intent d'aplicar els principis il·lustrats des de la Revolució Francesa acaben en terror o en totalitarismes feixistes o comunistes, i després ens han venut a través d'una bona fase d'estat del benestar post-keynesià a Europa, després de la Segona Guerra Mundial, el sentit del que era el dret social. Teníem una carta magna dels drets universals de l'home el 1948, que no s'ha complert per res, evidentment, però que en determinats països privilegiats d'Occident han tingut una sèrie d'avantatges almenys materials, si no espirituals, almenys materials. Llavors ens havien cregut, jo no, els meus avis i probablement molts de vosaltres i els pares, que la sanitat, no dic la salut, la sanitat era un dret universal gratuït de lliure accés per tothom. Això ja fa temps que s'ha acabat, evidentment, i el que passa és que nosaltres hem viscut un miratge encara més curt que altres països d'Europa. Aquí es va viure un miratge del postfranquisme finals dels 70 fins, en el fons, no només quan han començat les retallades ha estat l'altra vuelta de tuerca, ha estat aprofitar especialment el camp adobat per entrar-hi ja directament fins al moll de l'os, però tot això s'ha viscut en el moment en què la flexibilització de la vida en general, sobretot la precarització laboral i la pressa que tenim sempre per adaptar-nos a un sistema que ens demana que no siguem ningú, sinó només un motjo que s'estilitzi cada cop més el que ens demana aquesta vida, que és ser material de consum i d'ús ràpid. Llavors, què passa? No tenim dret a ser ciutadà, no tenim dret a la salut, no tenim dret a l'assistència sanitària, només tindrem dret com a beneficients, és a dir, model nord-americà. El qui s'ho pugui permetre tindrà una bona assistència sanitària, tindrà millor salut també perquè també pertendrà a una classe social més afavorida, també tindrà millor educació, etc. Llavors, en aquesta situació, que nosaltres ens hem despistat i ens ho estan traient tot, els propis professionals, la suposada ciutadania, que no ho és perquè no és lliure, no viu una situació de justícia i no té drets, ho està veient passar per davant. Però és que tampoc té moltes eines, perquè en el moment en què analitzem això, què passa a Wagner Clínic, ho podem fer des de dos punts de vista. El criteri legislatiu, és a dir, què diuen les lleis, si una cosa és legal o no ho és, i el criteri de veritat o de justícia. Si volguéssim ser ciutadans, ho valorien tot amb el prisma de la veritat i la justícia. Com més enllà dels mitjans de comunicació que ens estan confonent dia a dia amb el que volem que ens creiem, la llei no s'acosta a la justícia en aquest moment. Més enllà de les reformes que s'han fet per poder privatitzar el sistema a Catalunya, s'està veient, i a més de forma molt paradoxal, com les lleis han anat darrere del que els generadors de polítiques públiques de salut han volgut fer, amb un interès evidentment claríssim. Llavors, què passa a Wagner Clínic? Doncs que simbolitza allò que ens voldran ficar fins a la sopa d'all, a totes bandes. El que passa és que ho han fet de manera molt manifesta. I com sí que ha aixecat una mica del darull, potser ara el Comín, el nostre conseller de Salut,
voldrà disfressar-ho una mica i de fet s'estan fent coses per apagar bé, perquè no els hi convé. És un cavall de Troia ara mateix. Si donen massa pàbul en això, potser no podran tirar per altres bandes. Llavors, Barnaclínic es constitueix, de fet, com a criobarna a finals dels anys 80, com un centre de fertilització in vitro, que a principis del 2000 passa ja a ser una entitat privada amb ànim de lucre dedicada a medicina en general, bàsicament a costa de treballadors ja d'hospital clínic. I que dona diferents tipus de serveis, en general molt basats en tècniques quirúrgiques d'alt nivell que evidentment un centre privat que quasi no té ningú contratat en plantilla fixa no pot donar. Aquí passa alguna cosa. Llavors, si anéssim a tots els manuals ètics que expliquen, no només ètics sinó legals, que expliquen com hauria de ser un centre amb afany de lucre que tingui relacions amb els centres públics que donen provisió de salut, i això està escrit el 2012 el mateix CSC, el Consorci Sanitari de Catalunya o la Fundació Grífols ha tret diferents dossiers, i això és gent que evidentment no són partidaris de la sanitat pública universal i gratuïta. Hi ha una sèrie de criteris que a Barnaclínic s'han passat totalment per alt des de fa molt temps. Un, la no coincidència espaial i temporal de l'activitat pública i privada. Hi ha activitat privada durant el dia quan la gent està fent el seu torn de treball normal i corrent. La priorització del servei públic sobre el privat en cas de sobrecàrrega. S'estan tancant llits i quiròfans de la pública i Barnaclínic cada cop té més assistència. Declarar de manera detallada quines són les entrades i sortides i en base a què són. Tot això no s'ha complert. Hi ha 4 informes en base a auditories molt ben fetes en els últims. La primera és del 2009, n'hi ha 2 a 2012 i una l'any passat, on hi ha una absoluta opacitat i una manca absoluta de... En teoria, ells han gastat 75.000 euros o una cosa aproximada en material descartable d'odontologia, que és l'únic que consta com a Barnaclínic exclusivament. És a dir, on queda tot el material quirúrgic, tots els trasllats, totes les proves complementàries, tot això que s'ha anat fent. Avui dia hi ha una situació paradoxal en la que per un costat, des que el clínic va sebre a través del nou director mèdic, el nou director general, que és el doctor Capistol, que la conselleria aniria una mica seriosament, no sé fins a quin punt han arribat a acordar com seria aquesta tècnica i un s'ha adaptat a l'altre, però ha començat a exigir des de fa uns 3 mesos aproximadament que es demani la compatibilitat legal entre l'activitat pública i la privada. Llavors, què passa? Que molta gent que estava fent Barnaclínic, perquè dels 500 i escaig metges i infermeres i altres professionals que treballen a Barnaclínic sent personal del clínic, n'hi ha una petita proporció que guanyen moltíssim diners. Per posar un exemple, hi ha cirurgians, no diré noms, que fan tècniques molt complexes en un material molt avançat i molt car, que cobren 60.000 euros la cirurgia, per exemple. I l'anestesista 60.000 euros. I això és només una intervenció. I aquests diners on van a parar? Se'ls queden ells o van a parar a investigar? No, s'ho queden ells. S'ho queda el cirurgià i una part que se la queda Barnaclínic. No, investigar no. Aquí hi ha tot un discurs de que Barnaclínic és necessari, i el Comín, encara que diu que Barnaclínic no és defensable, però que la idea sí que ho és a dir, una situació de crisi econòmica on les retallades són imprescindibles i el sistema sanitari s'ha vist tan afectat, hem de tirar de coses privades i de beneficència per compensar tot aquell parc que ha desaparegut de la part pública. Però és fals, que sí. A les auditories el que diu és que Barnaclínic està en deute amb la part pública. Deute, milions d'euros. Sí, tot això és una fal·làcia, evidentment. I a més, èticament és completament reprovable i no ha demostrat cap tipus d'eficiència. El que passa és que tot això ho vesteixen d'un discurs modern pels que no som ciutadans, és a dir, pels que ens mengem tota la seva ideologia. És a dir, lideratge, medicina de qualitat basada en la recerca, els millors professionals, totes aquestes coses que ells hi garanteixen i que la gent que no es pot permetre Barnaclínic també els hi sembla bé. O la gent que potser pot anar a Barnaclínic a fer-se una talla dental, però evidentment no podrà pagar una cirurgia d'aquestes dimensions de les que parlava fins ara, ja s'hi sembla bé que hi hagi això, perquè si no, no es pot, i això és una altra expressió clàssicament utilitzada últimament, no es podrà retindre el talent, perquè si no els donem alguna cosa a aquests metges que són tan bons, que faran?
es quedaran aquí treballant per 4 d'ús a la pública, que s'està enfonsant. La recerca de qualitat es fa a la pública, tots els mitjans i tot el que ha après la gent que està treballant s'ha pres a la pública, i el que passa és que hi ha hagut gent molt llesta, no intel·ligent, llesta, que ha pujat a l'ascensor social dintre de la mateixa burocràcia i cadena de poder dintre l'hospital, i que ara formen part d'aquesta gestió i de canvi del paradigma de que ha de ser la medicina, això s'havia. Doncs el que deia és que ara s'estan donant circumstàncies com les següents. Per un costat, com la gent ha de compaginar, hi ha una part dels metges que han deixat de fer activitat a Barnaclínic perquè s'haurien de donar d'autònoms, i això ja no se surt a compte des del punt de vista econòmic, perquè hi ha gent que potser treia 1.000 euros o 1.500 al mes, però evidentment la part d'edat de sí. I aquesta gent encara no ha acabat d'arreglar-se la seva situació legal. Ja veurem què passa. Penseu que tot això salta la llebre en el moment en què no que la ciutadania diu escolteu, que això de Barnaclínic no pot ser perquè això no es compleix. Una mica sí, Sí, però quan va començar a estendre? Nosaltres ja hi érem, però quan es va començar a fer cas d'això? En el moment en què la patronal de la privada posa una querella judicial per competència deslleial. A partir d'aquí, i perquè a més el Parlament, la diputada de Ciutadans, no s'ho perdeu, també diu que això no és normal i que s'ha de fer alguna cosa. És a dir, hi ha moltes paradoxes en aquest procés i perquè s'estan fent determinades coses. Però a la realitat actual està passant que mentre gent està sortint de Barnaclínic, amb el pla de reordenació territorial, per exemple, hi ha hagut pacients que tenen patologies complexes i que tenien els seus especialistes de tota la vida al clínic i que han deixat d'anar al clínic perquè els han tret de cartera i s'han enviat al seu metge capçalera. Penseu en pacients que tenen encefalomielitis miàlgica o en pacients que tenen malalties autoimmunes molt complexes, o en pacients que tenen pseudotumors no neoplàsics però que requereixen un seguiment molt específic. Se'n van al capçaler i mira, jo tinc 5 minuts per atendre, què em demanes que faci? Llavors, quina és l'altra cosa? Bueno, pots anar a capçalera o aquí tens la meva targeta de Barnaclínic, que em vens a veure demà i són 200 euros, però això ho hem vist, hi ha fotografies, no diré noms, això passa. Llavors, i a més, passa alhora que hi ha una UCI pública, ja no és només que els lliterers en el seu torn de treball portin a pacients a quiròfan mentre estan cobrant de la pública, o que els metges de guàrdia de medicina interna que són residents pagats per Ministeri i a mitges per l'hospital pugin a la sala de Barnaclínic a atendre un pacient durant la guàrdia sense cobrar res i sense ser metges responsables. És que hi ha una UCI a l'hospital que té un llit guardat per pacients de Barnaclínic i s'han donat casos, no per més que això és de jutjat de guàrdia. Demostrar això és difícil si no hi ha algú que s'impliqui i ho posi sobre el paper. Què podem fer? Combatir, no només a nivell dels fets, no és tan important el que passa, sinó hem de fer divulgació i intentar conscienciar la gent que això és només la proa d'un vaixell que es vol ficar al gel per obrir camí. És a dir, aquest símbol que no hi haurà possible sanitat que funcioni a Catalunya i a l'estat espanyol i a Europa, perquè ja està passant. Si no hi ha una implicació dels professionals d'èlit que cobrin molt bé i per això es necessita medicina privada, això ens ho repetiran com un mantra sense parar. Llavors, això ho hem de aconseguir. Hi pot haver qualitat sense medicina privada, hi pot haver recerca sense medicina privada, hi pot haver salut sense medicina privada i sobretot en polítiques públiques que tenen a veure amb l'habitatge, ja ho sabeu tot això, i moltes altres coses. I el que sí que hi ha és una massa de gent com jo, gent entre els 30 i 45 anys, que no tenim un lloc fix a la sanitat, que anem tirant de beques mal pagats a través de fundacions pseudoprivades com la Fundació Clínic i Divats, companyia, que no tenen cap poder de convocatòria perquè hi ha una competitivitat brutal que ens ha atomitzat a tots, que som els que fem la feina, perquè els altres, la majoria de gent, ja vull que ho sapigueu, els que figuren són els nostres caps que porten a puesto gràcies a que hi havia un sistema públic 30 anys, que han estat professors associats a la universitat des dels anys 70 o dels anys 80, catedràtics, caps de servei i tal. Però totes les places s'estan amortitzant. O sigui, aquí no es contracta ningú, tot el treball és treball informal, precaritzat, etc. Si no hi ha
una resposta més forta per part dels professionals no és només perquè hi ha una manca de consciència, sinó perquè hi ha, igual que en molts altres camps laborals, una absoluta debilitat com a col·lectiu. Llavors, crec que la ciutadania ha d'exigir-li als professionals que es posicionin, que cada vegada que aneu a que us atenguin, pregunteu per què us envien un lloc o l'altre, per què es fan aquestes proves en retard, què pensa aquell metge, podeu demanar l'opinió al metge o a la metgessa que us estigui atenent o a la infermera, etc. Si nosaltres no fem palès que ens importa, la gent va tirant com pot. Si nosaltres ens impliquem i ho demanem, hi haurà una resposta abans o després. I una solució és posar una reclamació cada vegada que es vegi alguna cosa una mica pèrgola. Sempre que hi hagi activitat privada a algun lloc, ha d'estar ben informada, avisada abans de temps, explicada exactament. Penseu que tots aquests pacients que acaben el Sagrat Cor des del Clínic, des de Mataró, has dit ara, des de Bellvitge, volen anar allà i ho saben. La majoria que ingressen al Sagrat Cor ja no volen ingressar mai més. I una porció important de la gent que va al Sagrat Cor ha de tornar a ingressar després al Clínic o a un altre hospital públic perquè es compliquen allà o els hi surt massa car i ja no els surt de compte tenir-lo. No sé, jo crec que hi ha moltes més coses per parlar, però crec que m'he passat. El col·legi de metges què diu? El Col·legi de Metges ara està mutis, el Col·legi de Metges ha signat diversos documents dient que aquest model de medicina concertada, que en el fons és concertada, és desitjable. Hi ha uns conflictes d'interès així de... Si volen fem el debat després. Bona tarda a tots, jo soc Vicenç Ortega, soc un treballador del clínic el mes proper maig farà 26 anys. Ara, les circumstàncies fan que sigui també, soc membre del sindicat Lluitem, un sindicat nou que hem creat una sèrie de treballadors i treballadores que, en principi estan en desacord amb la situació general i amb com es portaven les coses en el clínic i ara formem part del comitè d'empresa i intentarem portar la nostra denúncia, la nostra visió del que té que ser el clínic tan lluny com puguem. Llavors, el que vull explicar, sense gaire guió, sense res de preparació, és una mica explicar com està la situació actual i els últims aconteixements que nosaltres hem viscut, estem visquent i que tenim coneixement des que formem part del que és el comitè d'empresa. S'ha de dir una cosa, i és cert que han hagut canvis en l'hospital clínic, ha hagut canvi en la composició del comitè d'empresa, ha hagut canvis en la direcció general, en la seva figura, però, i sobretot ens centraré en això, a la part de direcció general, és més un canvi cosmètic que no un canvi real. L'orientació, la política, la idea que guia aquesta direcció no és gaire diferent de la que hi havia anteriorment. Llavors, és cert que el doctor Campistol és un home, diguem-ne, amb un discurs que entra més bé per la buida, és un comercial nat, és una persona que t'arriba, connecta bé amb la gent, però darrere d'això hi ha el mateix ideari que podia haver abans amb el Piqué i la gent que l'ha precedit. Llavors, el director general ens va reunir al comitè d'empresa actual i ens va fer la presentació del que és el pla estratègic de futur de l'Hospital Clínic d'aquí a 3 o 4 anys vista. En les idees, ell va dir que era un pla que ara estava en la fase inicial, però sí que tenia marcat unes idees bàsiques. Per una banda, i és la paradoxa del tema, per una banda deia que el pilar fonamental d'aquest pla estratègic era posar la figura del pacient per sobre de tot, la humanitat, el pacient, el tracte al pacient, per davant de qualsevol altra cosa. Però això sí, dintre dels eixos bàsics i renunciables d'aquest futur clínic, estava Barna Clínic, estava la col·laboració público-privada, estaven els convenis de cooperació, aquests intercanvis que tenen també aliances estratègiques. Llavors, clar, el discurs és una cosa, però l'interioritat, el contingut ideològic continua sent exactament el mateix. Llavors, quan, per exemple, després de manifestar això, doncs, en aquest cas, jo em vaig aixecar i li vaig dir que, perquè, clar, això deia que era molt important, a diferència d'antigament, comptar amb la participació dels treballadors en aquest pla, en la definició d'aquest pla.
Però clar, en el moment que un treballador, en aquest cas nosaltres, ens vam aixecar i vam qüestionar que la presència, per exemple, de Barnaclínic tenia que ser irrenunciable, que nosaltres enteníem que Barnaclínic per concepte, per definició, ha d'estar fora de qualsevol hospital públic, ell va dir que això ni parlar-ne, que Barnaclínic era necessari, que sí que és cert que hi havia aspectes que es podien modificar, que s'havien de canviar, que havien pensat en que el Barnaclínic havia de ser guiat per una fundació sense ànim de lucre, cosa que precisament garanties de transparència no és res, o sigui, no donen cap, i que es plantejaven la possibilitat de traslladar la ubicació física de Barnaclínic del lloc on estava actualment. Això sense donar dades ni especificar res. En el fons no deixen de ser mesures, doncs això, potser aquells aspectes de Barnaclínic que més xirriaven de cara a l'exterior, el més llamatiu, el més netejar això, però que la continuïtat i la presència de Barnaclínic ha de permanèixer, ha de continuar. I llavors no va ser gaire original, perquè dintre de totes les justificacions que va donar per la continuïtat de Barnaclínic, doncs una vegada més va ser el fet de retindre el talent, aquest retindre el talent. Llavors, retindre un talent que tampoc es retenen allà, perquè aquest talent no es limita als seus vincles amb el clínic públic, amb Barnaclínic, sinó que va allà on vol, pot, i va molt més enllà de Barnaclínic. Per tant, és una retenció no creïble, o sigui, no hi ha unes limitacions. I a més una cosa, quan diu això de retenció del talent, és que sempre anem al mateix. Quin talent? Només hi ha un sol talent en l'Hospital Clínic? Això per començar. I després, una cosa que també, amb la teva explicació, quan en altres moments s'ha qüestionat Barnaclínic, sempre s'han posat davant el fet que hi hagi una justificació fins i tot ètica, que hi ha un tractat ètic, que han intervingut una sèrie de gurús del món sanitari dient que no hi ha una pugna ètica entre la presència de Barnaclínic i la part pública, cosa que és veritablement fals. O sigui, cada dia es donen situacions de qüestionament ètic, de deixar d'atendre pacients públics per atendre pacients de Barnaclínic que passen per davant, i en canvi es continua mantenint la barra aquest discurs que no hi ha aquesta confrontació ètica entre Barnaclínic i el clínic. Per un altre cantó, també vull comentar com a una situació nova, generada molt recentment, dintre que patim ara mateix els treballadors, és que, en contra del que es va dir en el seu moment, va haver una petita minoria dintre de l'hospital que es van oposar a la conversió de l'Hospital Clínic en un consorci públic, i va haver, en canvi, per la part de la direcció i per part de les figures més importants, que també vinculades a Barnaclínic a nivell mèdic, que no només van defensar aquest canvi a consorci de clínic, sinó que a sobre van empantar, van fer fins i tot una roda de premsa al Col·legi de Metges per dir que s'havia de fer el canvi quan abans millor. Ara mateix ja les treballadors ja han patit una primera conseqüència d'aquest canvi a consorci, que és que de cop i volta, de la nit al dia, hem perdut la condició del clínic com a empresa autoasseguradora, que traduït en paraules més planeres era fins ara els treballadors del clínic, quan patíem un accident laboral, rebíem el tractament, l'atenció pel mateix Hospital Clínic. Des del dia 1 d'abril, segons ens ha manifestat a l'hospital, pel fet d'haver canviat de consorci, ara, quan un treballador o una treballadora del clínic pateix una lesió o un accident de treball, ja no ens poden atendre a l'Hospital Clínic, sinó que hem d'anar a visitar-se, si és de dia, a la Mútua Montanyesa, i si és de nit o és de cap de setmana, a la Clínica Quirón. Sí, això és des del dia 1 d'abril. I si aquesta lesió, si aquest accident deriva en intervenció quirúrgica, serà la Quirón i no l'Hospital Clínic qui ens intervindrà. Això és una conseqüència així manifestada literalment per la direcció, arguint que no van preveure
cosa que fa riure o plorar, no sé, o les dues coses a la vegada, i que a nosaltres, per exemple, al comitè d'empresa li vam demanar al comitè d'empresa que el comitè d'empresa exigís a la direcció i aquelles figures mèdiques tan importants del clínic que van tenir, diguem-ne, l'opció d'atrevir-se a fer una roda de premsa per exigir que el canvi de consorci, ja, que ara, que una de les conseqüències d'aquest canvi de consorci ha sigut aquesta pèrdua de drets pels treballadors, que fessin una segona roda de premsa per dir, ho sentim molt, heu patit una cosa que evidentment no faran. Què més puc dir? Recentment també una sèrie de treballadors hem tingut coneixement d'una nova figura que va més enllà, una nova empresa sanitària que va més enllà del que pot ser Barna Clínic, una empresa que es diu Bima, que és una empresa de turisme sanitari de l'estànding, no, el següent. O sigui, és una empresa que la seva finalitat, així ho diu a la seva pàgina web, que està en anglès o en rus, és captar tota una sèrie de pacients estrangers, amb diners, amb molts diners, que els hi faran a banda de tractaments de primer nivell en els hospitals de la gent que pertany als integrants d'aquesta empresa, els hi farien una sèrie d'atencions de tipus turístic d'altíssim nivell per l'hospital, o sigui, per la ciutat de Barcelona. Per què parlo aquí de Bima? Parlo de Bima perquè si entrem a la pàgina web d'aquesta empresa veurem que els integrants d'aquesta empresa anomenada Bima són precisament les mateixes o les principals espases mèdiques també de l'Hospital Clínic i d'altres que poden tenir també vinculacions amb Barna Clínic, però vaig més enllà, és que també hi figuren l'antic director general de l'Hospital Clínic, el doctor Piqué, i l'actual director general de l'Hospital Clínic, el doctor Campistol, cosa que per la part ètica, en fi, no cal dir gaires coses, però per la part legal, jo també... És el que nosaltres volem, a veure si hi ha alguna possibilitat legal de que a nosaltres, en primera instància, ja no ens sembla gaire, a banda d'ètic, que el director general de l'Hospital Clínic tingui també interessos, dedicació, temps a una empresa privada d'aquestes característiques, en principi no sona bé. La música que sona no és gaire agradable. Y pronto lo harán director. ¿Pronto lo harán director? A este señor. Ya lo ves. Ya es director, es que ese es el tema. Bueno. Entonces súper. Sí. O sea, aquí lo que queremos, en fin, que salga a la luz también y que quede de manifiesto es esto. Si un director general del Hospital Clínico, con todo lo que eso representa, pues puede también dedicar su tiempo, sus intereses, a una empresa de estas características. És incompatibilitat, això. Bueno, yo diría que sí. Yo diría que sí, pero bueno, allá está, allá hay figura, allá... Bueno, És que és graciós, inclús, tot això. No és incompatibilitat, penso que sí. O com a mínim hauria de ser. que hauria de ser, sí, que ho sigui, no sé, perquè també és el que deies tu, no? Les lleis es fan i es desfan, es munten, són maleables i el que avui és il·legal, demà és legal, no? Això no hi ha cap garanties de que sigui realment il·legal, però bueno, en principi, com a mínim no sona bé, això és així. Llavors, bueno, què més puc comentar? Bueno, doncs, una dels hàndicaps que tenim també allà dintre, els treballadors, és també això, aquesta manca de coneixement, aquesta manca també d'interès, aquesta por també, aquesta precarietat, tota una amalgama de situacions i de fets que fan que l'oposició a aquestes situacions, a aquestes coses que nosaltres, o que jo que estic aquí explicant, doncs ho fa molt més difícil, ho complica molt més, perquè, de fet, som una minoria. Tinc que reconèixer una cosa, ha hagut una oposició molt més forta, molt més valenta, molt més directa per part del veïnat
que no per part dels treballadors d'allà dintre. I ja no parlo del comitè d'empresa, que és per donar-li de menjar a part, perquè és així. Tinc que donar una dada bastant evident. A dia d'avui, amb els anys que han passat, com a treballador, no tinc coneixement de que, tot i que és una cosa que volem demanar-ho, és que hagi hagut un posicionament de cara a l'exterior clar del comitè, de qualsevol dels comitès d'empresa que hi ha hagut en l'Hospital Clínic, per exemple, en contra de Barnaclínic. Si jo vaig una recerca a l'hemeroteca, no trobo cap pronunciament concís, clar i contundent de qualsevol comitè d'empresa de l'Hospital Clínic dels últims anys contra Barnaclínic. Això ja és una cosa que dius, bueno... Tenen interessos. Hi ha interessos creats. Bueno, hi ha interessos, hi ha... Estan comprats. A veure, comprats o comprats, hi ha de tot. No es pot demostrar, però quan un calla els interessos... Qui calla o corre? És que és evident. És evident. Hi ha un risc de pressió, dient com despido del puesto de feina. Perdona. Per exemple, hi haurà molta gent que tindrà por de fer el seu puesto de feina. Home, segur que sí. Això... A veure, jo puc entendre, i a més és així, la por que pugui tenir la gent en general a perdre el seu lloc de treball. Ara, quan tu ocupes una posició de defensa dels treballadors en un lloc, en un espai sindical, aquesta por has de començar a perdre-la. ¿Cuánta temporalidad hay entre los trabajadores? ¿Perdón? Temporalidad. ¿En el clínico? ¿Trabajan a tiempo parcial o precariamente? ¿O en bolsa de trabajo? El porcentaje, no sé, exactamente no lo sé, es un porcentaje, bueno... significativo. ¿El 80%? ¿Cuánto? A ver, hay una plantilla sobre unos 4.000 trabajadores, ¿vale? Y temporalidad, pues, no sé, es que no... Pasa que en esa plantilla de 4.000 trabajadores no constan a lo mejor 1.000 claro que son... no constan en ningún sitio. Sí, sí, el personal suplente... Bueno, porque es gente que aunque haga trabajo... Por eso entiendo lo que dice. Por eso he hecho la pregunta, porque no tiene ningún... ese es el problema de que no reaccione. Hay una sindicación manipulante. La precariedad. Ese es uno, pero no es... Ese es uno, pero no es el definitorio, no es el único, porque dentro de la plantilla fija, con años, con antigüedad, tampoco hay precisamente, o sea, hay por un lado, y eso es así, desgraciadamente, hay un descrédito por parte a nivel de la lucha sindical, es así, luego hay un desinterés también, hay una desconfianza, no hay un único factor definitorio, la temporalidad evidentemente también, el miedo, sí, es cierto, pero bueno, yo lo que quiero decir con esto es que una vez que quien sea se implica y decide participar y tomar partido, ¿no? Y involucrarse a nivel sindical, formar parte del comité de empresa, pues ya todo lo que tiene que ver con el miedo, voy a poner un ejemplo, del comité de empresa anterior y más allá, pues por ejemplo se sabe que, no del comité, sino de hechos sucedidos anteriormente, hay por ejemplo informes de la Sindicatura de Cuentas relativos al clínico, donde ahí queda constancia de irregularidades en la contratación, por ejemplo, ¿no? La contratación de la empresa de limpieza, etcétera, etcétera. Bueno, esos informes están ahí, son de visionado público, pero hasta la fecha nadie ha tenido, desde ningún sector, nadie ha tenido ningún tipo de interés, ni por el motivo que sea, de llevarlo más allá de simplemente del comentario a título privado. Y lo máximo que se ha oído decir es, cuando me jubile, ¿no? Por parte de algún miembro del comité de empresa, cuando me jubile, entonces lo denunciaré. Claro. Bueno, gracias, Vicente. Intentaré ser breu perquè no cansar-vos més, perquè tot el que hem explicat és molt extens. Jo em dic Esperança, treballo aquí al Camp Manso fa 37 anys. Llavors soc infermera de la primera planta, que atenem població del Poble Sec. Llavors jo de lo que us volia parlar avui, tan breu com pugui perquè... De lo que us volia parlar és de la situació aberrant que han arribat
en l'aplicació dels últims passos de l'aplicació de la RAE. La RAE es deia reordenament de l'atenció especialitzada i això va començar en l'any 97 aproximadament, a aplicar-se això. I què vol dir? Vol dir que abans, si us en recordeu, que teniu memòria històrica o com jo, que ja sou grandeta, teníem els CAP2, que eren, havia 9 a tot Barcelona, es deien CAP2 o sectorials, on havia metges especialistes, oi? Que la gent tenia el metge de capçalera i després si tenia que anar a l'especialista le derivaven, oi? Llavors, actualment, el CAP Manso i el CAP Numancia, que és el nostre territori, falten molt poques especialitats d'integrar als hospitals de referència i tenim ja quasi tots integrats. Què vol dir això? Vol dir que la majoria de les especialitats actualment que estan al CAP Manso i al CAP Numancia, amb petites diferències, al CAP Manso se desplacen especialistes a visitar del Sagrat Cor i des de Salut, allò tan maco que no s'ha explicat abans l'Anna, i des de Salut és privat, ho sabeu, no? És la major empresa sanitària que existe a Barcelona ciutat i quasi no té, a més, qui li faci l'ombra. I baixen els especialistes a visitar un dia a la setmana a cada una de les àrees bàsiques de Manso, que tenim 4 de CAP Manso. Al CAP Numancia venen alguns del Sagrat Cor i altres els volen enviar ara de la Plató. D'acord? Llavors, què és el que avui ens preocupa més com a usuaris dels nostres CAPs? El fet que al CAP Manso, per exemple, tenien fa un any i mig o 2 abans, tenien 3 traumatòlegs per cada torn, històricament encara teníem més, estaven ja arribant a mínims, i ara van arribar a mínims, ens va quedar un traumatòleg per cada torn. A Numancia no corre millor sort, és molt semblat, i això què ha fet? Ha fet que s'han disparat quasi les segones visites, octubre, novembre, compteu quants dies, si sabeu comptar, no us ho tinc aquí. I llavors és una situació aberrant i vergonyosa. Llavors van començar aquí al mes de novembre, perquè al mes de novembre hi havia quasi un acord del CapSalut amb IDC per enviar 4 traumatòlegs a visitar el CAP Manso. Igual que en altres especialitats també havien de venir traumatòlegs. Llavors, en l'oposició dels veïns d'aquí de Sant Antoni i de l'Esquerra de l'Ensample van frenar això. Clar, al frenar-ho van patir les conseqüències, perquè què ha fet l'administració per resoldre això? Molt poquet. De moment han contratat a Manso una reumatòloga per donar suport als 2 traumatòlegs que tenien visitant cada un d'ells 52 pacients en 6 hores. A Numancia més o menys igual. Llavors han contratat també ara un traumatòleg més a temps parcial, visita no sé si 3 dies al CAP Manso i 2 a Numancia o a l'inrevés, i ara ens han dit l'altre dia, el dia 19, que tenien pensat contratar un traumatòleg de l'Hospital Clínic per donar servei a les 2 àrees bàsiques de l'Esquerra de l'Ensample de dalt, la que està al carrer Rosselló, la que està al carrer Borrell. I que al CAP Numancia contratarien un traumatòleg que vindria de la Plató. Això és tot el que han fet del novembre fins ara. Nosaltres diem que és poquet i mal fet. Llavors, continuem pressionant i per això volia explicar avui una mica on estem. L'altre dia, en aquesta reunió que van tenir amb el Consorci, també ens van explicar com teníem, diguéssim, les llistes d'espera en general, amb totes les especialitats que ja estan integrades i les que no, i també les visites, el temps d'espera de visites a les àrees bàsiques i també quan fan derivacions de proves que es deriven un TAC, una ressonància, tot això. O sigui, tenim bastant coneixement de com tenim el nostre mapa. Llavors, lligant coses que ha dit abans l'Anna, que és molt important, això de ens dona igual que els especialistes estiguin integrats als hospitals o no? Ens donaria igual si els nostres especialistes fossin contratats o fossin especialistes que vinguessin de l'Hospital Clínic, que és un hospital públic, d'acord? Com que són del privat, doncs diem que no ens dona igual, perquè no tinc que abundar en el que ja han explicat els meus companys. Llavors, jo porto, com us he dit, 37 anys a Manso, quasi 40 d'infermera, i a vegades
em falten clínics per plorar. Perquè ja han explicat abans aquests nois més joves que no han tingut la sort que jo he tingut parlant de seguretat laboral. Jo he tingut molts anys, té molta seguretat laboral, i ara acabaré l'any que ve probablement la meva trajectòria laboral i bueno, no estaré mal. Ara, si continuem callant i tragant, com ha dit abans el doctor Pericàs, ens portaran quasi a la nada de la nada, com és, tenim a Grècia, tenim a Portugal. I per què? Perquè no exercint el que l'ha dit abans, no exercint el nostre dret a ser ciutadans. Llavors, al cap jo on treballo hi ha quasi 700 persones. He mirat a veure quants havia aquí, i mira que han posat cartells, i està. La meva companya que ja s'ha jubilat, que era companya meva de tota la vida, i jo. Llavors, quants n'hi ha del clínic? Tal. Llavors, què tenim que fer? Sumar intel·ligència. Sumar intel·ligència. Han passat molts anys? No tants, no tants. Des de l'any 95 cap aquí van començar a passar una pisonadora, que jo l'he dit abans, l'Anna, s'ha fet el mapa aquell, i no han parat. Ara ja és un rodillo, enteneu? I bueno, si te dona temps de posar-te aquí, dices, a ver, ¿cuántos han salvado? 3, bueno, somos 3. És un rodillo. S'estan emportant per davant. Però és que ens anem a dormir tranquils mentre deleguem que altres que pensen millor que nosaltres facin les coses. I una merda, no pensen millor, pensen per una minoria d'especialistes especialíssims en fer diners, com ha dit abans el doctor Pericat, i hi ha una cosa de la que mai, si hagués tingut que fer el negoci, que és en la salut i en la sanitat, això és una mercaderia de les més grosses. Si ens fiquessin segurament en altres terrenys de la societat no tindríem millor sort, però és que estem parlant de la sanitat, estem parlant de la salut, i això és vergonyós. Llavors, què podem fer? El que estem fent. Ja l'estem fent molt bé. Venim nosaltres, resistim 4 anys, ens deien tancar de clínic perquè ens van tancar ja no sé quants veïns en uns poquets treballadors. Hi havia uns sindicats, que no vull dir les sigles, però quan jo les he dit més d'una vegada, m'avergonyo de vosaltres quasi, em volíem pagar. Passa que jo, encara que soc petita, doncs soc ràpida. Llavors, no, perquè la gent té mala llet perquè són uns sumissos i se'l traguen tot. Llavors, quan un és valent i diu sou una vergonya, què feu allà dintre representant els treballadors si no representeu res? A qui representeu vosaltres? Us deleguen la representació i a qui representeu? Oh, clar, no agrada sentir les veritats. Llavors, hem d'anar sumant intel·ligència, poquets a poquets, hem d'anar construint un teixit social que no es l'havien trencat absolutament. Jo vaig ser 17 anys sindicalista i jo m'avergonyo no d'haver estat sindicalista dels sindicats fins on han arribat la majoria en aquests moments. Menys mostres interessants, com ara el Vicenç i altres companys que diuen, bueno, pues si ya no nos va bien, tarará, pues ahora nos llamaremos Piriquitín, però sacaremos, traurem el pit. M'enteneu? Llavors, qui paga els impostos en aquest país i en altres països del món? Qui los paga? Jo porto treballant, ja us he dit, infinit, però és que jo no soc una excepció. La gent de la meva generació i els que me van precedir, que me van deixar les coses molt ben fetes, m'enteneu? Som els que tenim que exigir que si paguem ens donin bons serveis i que no facin les coses a les nostres esquenes, no ens agrada, i que ens enganyin contínuament traient el significat de les paraules. I com que ja he parlat molt i no vull avorrir-vos, doncs ja no us explico res més. Sempre que hi hagi actes d'aquest tipus, o aquesta pantomima que ens van vendre l'altre dia, bueno, és que trobar traumatòlegs és molt difícil, molt difícil. Primer, és difícil perquè les volen pagar una merda. Segons, diuen és que se volen anar a altres països o volen... I altres patranyes. Llavors, no ens ho creiem, no ens creiem patranyes, volem fets. Llavors, jo els hi vaig dir d'una manera i la Jacira d'una altra més assertiva que si no s'espavilen ens tindran abans de Sant Joan fent festa, no entenem. I ja muntarem una festa, potser un dia a Manso i un altre dia a Numància o ja on calgui. I com farem aquesta festa? Al nostre gust, no demanaran permís per fer una festa reivindicativa, la farem com ens sembli a nosaltres, que per això paguen impostos i decidirem les seves vergonyes i ja està. Jo ja no tinc res més a dir.